Des de fa un parell de dies estem pujats en una mena de cavallets que dona voltes i que de fet ens té ja força marejats. Parlo de Grècia, parlo dels grecs, però també parlo d'Europa, parlo de tots nosaltres i de la nostra economia que està fent tombarelles gràcies en part a l'ajuda de polítics com Papandreou. Ahir hi havia referèndum grec, avui no hi ha referèndum grec. Amb tot això, però, hi ha un petit canvi. Hem començat a parlar d'una possibilitat d'Europa sense Grècia, o de l'euro sense Grècia. Avui en volem parlar de tot plegat, de com estan les coses, amb Joan B. Casas, és el degà del Col·legi d'Economistes. Senyor Casas, gràcies i benvingut. Hola. Escolti'm una cosa, podem fer ara un parèntesi i dir esborrem aquests 2 dies, no ha passat res i tornem enrere com a la casella de sortida, o en aquests 2 dies, que si referèndum no referèndum, que Papandreou ens ha tingut a tots una mica en la histèria col·lectiva, han canviat algunes coses? Bé, d'entrada ens hem de felicitar que el referèndum grec no es faci, perquè això ens porta al fet de que hi havia un full de ruta que va costar molt d'elaborar i Europa, precisament, el que més necessita és un full de ruta. Per tant, qualsevol cosa que atempti aquesta política de tenir un full de ruta clar en aquests moments, doncs és una mala notícia. I, en aquest sentit, el referèndum grec va ser una notícia francament lamentable. Per tant, tornem a estar on estàvem abans de l'anunci del referèndum grec. Què ha canviat? Han canviat 2 coses, una de caràcter positiva i una de caràcter negativa. De caràcter negativa, que demostra que amb l'eurozona un dels 17 pot, amb una decisió d'aquest tipus, trasbalsar tot l'equilibri que costa molt d'aconseguir. La positiva, bé, que l'eurozona, almenys el seu nucli dur, ha reaccionat amb contundència i ha posat els punts sobre les is. Per tant, tenim l'ambivalència d'una actitud que, repeteixo, és molt dolenta, la de poder generar desequilibri perquè una sola persona dels 17 faci una política d'aquest tipus, però en sentit contrari hi ha hagut una reacció que això hem d'entendre que és positiva perquè ha estat una reacció contundent. Jo he sentit avui opinions d'analistes que diuen Grècia només era el 2% de l'economia europea, només és. Per tant, si marxa, tampoc passaria res. Ara s'ha començat a parlar d'aquesta possibilitat de dir, i si marxa? Vostè com ho veu? Seria possible o no? A veure, marxar un membre de la zona euro és complicat perquè el mateix tractat no contempla la incorporació però no contempla la sortida. Ara, és obvi que si un membre de la zona euro porta una política, malgrat els ajuts, que pot arribar a contaminar tota la resta, llavors és obvi que millor que no hi sigui. Millor que no hi sigui. En el cas que es produís una sortida de Grècia de la zona euro, la Unió Europea i la zona euro en concret hauria d'aplicar unes polítiques molt serioses per evitar l'efecte contagi, que és el més greu de tot, perquè es produirien 2 elements que canviarien les relacions existents. Una d'elles, que és que un deute sobirà denominat en euros pot fer fallida. I això canvia la percepció que hi havia fins ara. I segonament, que si pot fer fallida un estat de la zona euro, això pot ser extrapolat amb altres, amb les conseqüències que això tindria en l'àmbit de finançament, en l'àmbit de confiança, en l'àmbit de les primes de risc, amb tot això. Per tant, seria preferible que en cap cas Grècia sortís de l'euro. En cap cas, vull dir, sempre i quan facin els compromisos que tenen com a conseqüència del pla de rescat. Si aquests compromisos no es volen complir, Grècia hem de recordar que és un estat que pràcticament el 95% del seu PIB és consum intern. És un estat que té, després de la quitança del 50% que té el pla de rescat, continua tenint un deute d'un 120% del seu PIB. Té un 10% de dèficit públic. És una economia molt regulada i molt poc competitiva. Per tant, doncs, té molta feina a fer, i les ha de fer. Les ha de fer pel bé de la zona euro, però també pel seu propi bé. No es pot mantenir indefinidament una situació d'aquest tipus. Europa ajuda aportant 130.000 milions, que no són pocs diners, ajudant a gestionar aquesta situació, però, òbviament, sense la complicitat decidida de Grècia i del poble en general, això no pot tirar endavant. Però l'aixeta ara està més tancada per Grècia. Ja han dit aquests 8.000 milions que tocaven ara, que de moment, fins que no hi hagi coses clares i actituds fermes, canvis, no es donaran.
És a dir, el pla de rescat ara seguirà endavant, però aquesta part, que és els diners que donen a Grècia, potser aquesta part costarà més, no? Bé, de fet, el pla de rescat, aquesta xifra està prevista que es vagi donant gradualment i està condicionada, efectivament, a que es facin tot aquest tipus de mesures. Per una raó molt senzilla, perquè és que si no es fan aquest tipus de mesures no solucionem res. Donem uns diners que a la seva vegada tornaran a ser irrecuperables. Pensi que en aquest moment a Grècia es dona una circumstància que és que dels pressupostos públics, el que són els ingressos corrents, els impostos, tot el que recapten, en relació a la despesa corrent, ja té un dèficit. Per tant, si a sobre s'hi ha d'afegir els interessos del deute i el retorn del deute, la pilota es va fent cada vegada més grossa. O sigui, gasten més cada mes amb salaris, amb pensions, que el que ingressen. Sense comptar els interessos que han de pagar i sense comptar el deute que han de retornar. Però la primera norma, vostès els economistes ho saben, és equilibrar les entrades i les sortides, no? Almenys en l'àmbit de despesa corrent, que en diem. És a dir, els ingressos tributaris bàsics amb la despesa corrent, que són salaris de funcionaris, i això s'ha d'equilibrar. Perquè és que si no, no generem estalvi. I si no genera estalvi no es pot pagar, retornar el deute i pagar els interessos. Això per què ha estat possible? Ha estat possible per una circumstància excepcional que ha estat que durant 10 o 15 anys hi ha hagut unes possibilitats de finançament abundant. I ja sap què passa, quan hi ha finançament abundant amb tipus d'interessos baixos, en algun cas amb tipus d'interès negatius, reals negatius, s'acaben fent projectes ineficients o s'acaba vivint per sobre de les possibilitats. Bé, això és exactament el que passa a Grècia. I això no es pot perpetuar. Per força han de prendre unes mesures que primer són per tornar la part de obligacions que encara tenen, però és que el seu futur com a economia passa perquè facin aquestes mesures. Si no, no poden pensar que aniran obtenint finançament perquè ni els mercats ni la Unió Europea està disposada a córrer el risc que representa tornar a haver de fer una altra quitança, que en aquest cas seria fallida absoluta. Clar, el que passa, jo he sentit aquests dies veus de ciutadans grecs que tenen una sensació ja d'opressió, de que no poden més, de que els seus sous han baixat moltíssim, de que els estan posant taxes per tot arreu, vinculades al consum d'electricitat, per metres de pis, etc., i que ja no poden aguantar més aquesta situació. Vostè diu, Grècia ha de prendre mesures. És que no les ha pres fins ara? No. Pel que jo sé, Grècia és un país amb un estat, amb una economia submergida important, amb un sistema fiscal més que deficient i amb una economia molt regulada, amb una participació importantíssima de la població activa en el sector públic, que són elements que no van bé en funció de tenir taxes de creixement positiu en un futur. Home, esclar, quan s'està en una posició relativament folgada, com és l'actual, perquè hi ha hagut, repeteixo, perquè hi ha hagut finançament abundant i perquè hi ha hagut capacitat de finançar aquesta distància entre el nivell de vida que tens i el nivell de vida que et podries permetre d'acord amb la teva productivitat. Mentre algú està disposat a finançar-te això, no hi ha problema, però arriba un moment en què si algú no està disposat a finançar-t'ho, tens un problema. I Grècia, en aquest moment, té un problema d'afrontar la seva realitat, que és que la seva productivitat, la seva capacitat de generar riquesa com a estat, com a país, no està en consonància amb el nivell de vida que es havia mantingut. Per tant, com tots els processos d'ajust, a casa nostra també en vivim un, i relativament potent, de procés d'ajust, hi ha un període en què hi ha una certa duresa a assumir aquesta realitat, però és una condició absolutament necessària per poder després créixer i tenir una economia competitiva, perquè és que si no hi ha una economia competitiva, el de més falla per la base. Perdoni, a nivell d'especulació una mica, què creu que és el que ha fet canviar d'opinió Papandreou amb el seu referèndum? Bàsicament dues coses. Una, que l'alternativa de sortir de l'euro obre unes incògnites a la pròpia societat grega molt elevades i, per descomptat, d'entrada un descens del seu nivell de vida espectacular. El dracma tindria una valoració molt baixa en relació a l'euro i el finançament als mercats els hi costaria molt. Per tant, la sortida de l'euro comportava d'entrada un descens del seu nivell de vida molt alt.
I jo diria també, a més, que l'estat grec té en aquests moments un compromís, necessita entre 8 i 12.000 milions d'euros amb el termini d'un mes per pagar pensions i per pagar nòmines. I això també és un element de pressió. És a dir, que, clar, aquests diners a la Merkel i al Sarkozy, i el conjunt de l'eurozona, si fas el referèndum, mentre no en sabem el resultat, doncs no aportarem aquests diners que ja estaven pactats. Per tant, la combinació entre una situació claríssimament molt complicada en cas que sortís de l'euro, junt amb una necessitat de tresoreria, de tensió financera immediata, és el que segurament ha tombat amb ell i els que l'han ajudat a tombar, que són els que l'han apartat de la seva política dins la classe política grega. Ahir, juntament amb Papandreou, un altre home va tenir protagonisme, que va ser el senyor Draghi, acabat d'arribar al Banc Central Europeu, va i el primer dia el que fa és baixar un quart de punt els tipus d'interès. Això, com ho hem de llegir? Com s'ha d'entendre? Quins efectes pot produir a l'economia? Bé, s'ha de llegir en dos sentits. Un, de que el Banc Central Europeu ha actuat en una situació on es preveu, no vaig a dir una recessió, tot i que també se'n parla, però un cert estancament. Hem de ser conscients que en economia l'estabilitat, la confiança, l'estat anímic és fonamental. La situació que ha viscut la zona euro durant aquest temps, de desconfiança, de no saber massa bé qui és el que acabarà agafant les regnes d'aquesta àrea dins d'Europa, això és terrible i ha provocat, o ha ajudat a provocar un estancament amb una possible previsió de recessió. En aquest context, el Banc Central Europeu reacciona i fa bé i abaixa els tipus d'interès, que probablement no serà l'última vegada que ho faci. Junt amb el fet que segurament sí que encara hi ha una inflació que pot rondar el 3%, que millor que sigui inferior, però en aquests moments la inflació realment amb la situació que estem vivint és un problema, però és un problema, diguem-ne, que pot esperar. No vull dir que el podem apartar, però esperar una miqueta sí. Jo penso que aquestes dues circumstàncies han provocat la baixada del tipus d'interès. Estic pensant en més baixades del tipus d'interès, que és el que va passar fa uns anys, va començar una mena de bombolla especulativa immobiliària, perquè era tot tan barat, perquè comprar un pis gairebé a interès zero era un xollo. Podem trobar-nos en una situació semblant? No, perquè hi ha un element que falla, que és l'abundància de liquiditat. O sigui, en aquests moments, part de la crisi que estem vivint és una crisi de sobreendeutament. Per tant, estem fent un procés de desapalancar-nos, que diem en termes econòmics, és a dir, reduir l'endeutament que tenim. Per tant, en aquests moments els tipus d'interès poden baixar, efectivament, però la capacitat d'obtenir finançament ha canviat molt en aquest temps. Per tant, una de les dues condicions no es dona. No és previsible que hi hagi cap bombolla en aquesta situació que estem vivint. Seria l'efecte negatiu. L'efecte positiu d'una baixada de tipus d'interès, quina és per l'economia europea? Bé, home, l'efecte positiu fonamental és el fet que els processos d'inversió, els processos que en part venen finançats bé amb recursos propis, bé amb recursos aliens, doncs no se'ls precisa una rendibilitat elevadíssima per poder compensar el tipus d'interès. I, per tant, diguem-ne que l'accés al crèdit, el que hi hagi disponible, es fa en unes millors condicions. I això, en aquests moments, és molt important. És molt important perquè necessitem créixer, fonamentalment. I per créixer cal invertir. I, per tant, els tipus d'interès més propers, més digeribles, és una bona empenta a la inversió. Avui acaba el G20 a Canes, la cimera dels 20 països més rics del món, que ha estat monopolitzada per aquesta qüestió grega. D'una banda, ha minat la confiança en Europa, pregunto, aquest tema, i d'altra banda, què ens sortirà d'aquí, d'aquest G20? A veure, el G20, si Europa, que són l'eurozona, que ja són 17, costa d'entendre'ns perquè hi ha interessos diversos, no és el mateix l'economia alemanya que la grega que l'espanyola, amb el G20 passa exactament el mateix, les situacions són diverses, per tant, a vegades arribar a acords no és tan fàcil. Dels acords que arribaran, jo penso que n'hi ha dos. Una forta pressió perquè Europa solucioni els seus problemes. No interessa a ningú, des d'un punt de vista comercial almenys, una Europa debilitada, perquè és una font de demanda de comerç
I després perquè l'euro és una moneda forta i important, no? Per tant, no interessa a ningú. El G20 pressionarà perquè Europa solucioni els problemes i sigui al màxim possible una àrea monetària el màxim de cohesionada possible. I això és bo per Europa, pel G20 i per tot el conjunt del planeta. La segona cosa que farà és dir, dins el G20 hi ha molts desequilibris. Ja Estats Units, que tot i ser una potència té un enorme desequilibri comercial, o tenim Xina, que és una altra potència i té una capacitat d'estalvi. En definitiva, el que s'intentarà és, per evitar aquest procés una miqueta d'estancament i de recessió, el que s'intentarà és dinamitzar el comerç. I això només es pot fer incentivant el consum d'aquells estats que tenen superàvit. En aquest sentit estic parlant des de Xina, també Alemanya, inclús Rússia, els països que tenen superàvit. Vol dir que els mateixos xinesos comprin més, consumeixin més, els alemanys consumeixin més... Generaran importacions i generaran més comerç. En aquests moments el que no es pot fer... I que nosaltres els hi puguem exportar? Aquesta és la idea? Òbviament, és aquesta. Això aniria lligat a més coses, aniria lligat a la paritat de les monedes. Està claríssim que la moneda xinesa està molt infravalorada, cosa que permet molt que ells exportin, però per regla general el tema fonamental està en que si es vol dinamitzar el comerç per evitar una situació d'estancament, no tot el món, però a Europa, és precís que els països que tenen superàvit portin polítiques expansives internes. Això ens aniria molt bé, perquè només cal veure les dades d'atur registrat que van sortir ahir. A Catalunya un octubre horrorós, 14.000 aturats més, a tot Espanya arriba ja als 4.300.000, 4.500 aturats a Espanya, nous per dia, que és moltíssim. El ministre Valeriano Gómez dient que hem tornat al punt de partida de l'inici de la crisi. Tot això presenta un panorama que m'agradaria saber la seva opinió de cap on anirem, no? I com se soluciona. Jo he començat per dir abans que les situacions d'inestabilitat i d'incertesa en economia es paguen cares. I en aquests moments estem pagant molt car la inestabilitat de la zona euro. L'estem pagant molt car. Jo m'apunto a l'escola optimista. M'hi apunto perquè amb més o menys eficàcia, però s'estan fent les coses que s'han de fer. Les coses que s'han de fer fonamentalment són, a curt termini és imprescindible equilibrar els comptes públics, perquè la necessitat d'endeutament i de finançament, exactament per allò que deia abans, drena recursos que haurien d'anar cap a la innovació, cap al pagament d'interessos. Dos, el sector privat està tenint una reacció força positiva, que es concreta amb les exportacions. Per exemple, a Catalunya hem de pensar que hi ha 13.000 empreses que exporten regularment i fins a 40.000 que exporten ocasionalment. Per tant, és un teixit que està reaccionant davant de la crisi i ho fa d'una forma diversificada, tant des del punt de vista de sectors tradicionals com de sectors més emergents. El problema està en què a curt termini aquests processos d'ajust friccionen i lamentablement a la nostra economia ve pel propi mercat laboral, que és una de les grans reformes pendents. Ve per tradició, sempre els ajustos es produeixen via increment de la desocupació. Es podrien fer moltes coses, repeteixo, una reforma laboral, un cert repartiment inclús del treball, per aturar el que seria aquest impacte a curt termini. Perquè desenganyem-nos, a mig termini no es crea ocupació si no es creix. I per créixer cal equilibrar comptes públics, cal continuar fent la inversió i per tant amb tipus d'interès assumibles, cal internacionalitzar-se i d'alguna manera cal tenir els elements de competitivitat que avui ens fan falta, que són una població formada. Jo voldria dir amb això una altra cosa, que és que hi ha molts aturats, però el nombre d'aturats de llicenciats o amb capacitat tècnica és el mateix que teníem el 2007. Per tant, que era quan va començar la crisi. Per tant, tenim un problema d'aturats, òbviament, però molt d'aquest problema també ve per la capacitació. El posa nerviós que marxin tants enginyers, tants, no sé. Nerviosíssim. Nerviosíssim. És evident. Estem fent... Miri, la Universitat Espanyola, la matrícula, cobreix aproximadament el 10% del cost
de formació d'un alumne universitari. Vol dir que la societat està fent una inversió, especialment tècnica, elevada, que tenim grans universitats amb això, amb uns senyors que després, en contra de la seva voluntat, han d'anar a aplicar els seus coneixements que hem finançat tots a fora. No és dolent, òbviament, que se'n vagi a fora a completar la formació, aquest no seria el problema, però els hi hem d'oferir possibilitats després perquè tornin. I perquè tornin hem de generar creixement, i això passa per exportar, internacionalitzar-se, per no distreure recursos cap a activitats no productives, i sí cap a activitats productives, i una miqueta, si em permet, al final de tot, tenir la convicció que tenim actius suficients per sortir-se'n d'això. Hi ha un discurs pessimista que no es correspon amb realitat. O sigui, hi ha actius molt potents que ens haurien de donar confiança pel fet que una vegada feta aquesta purga, que això no ens l'exclou ningú, ens en podrem sortir a mig termini. Punt d'optimisme, doncs, per acabar. Moltíssimes gràcies, senyor Joan B. Casas. Moltes gràcies a vosaltres. Sort.